Ja està. És l'únic que puc fer. Dimitir. Sí. Ha! 7 lletres, 23 punts i una altra victòria per Junts per Cat! Diumenge no diran el mateix. Bueno, va, anem per feina. Ja fa 3 setmanes de la sentència i no hem estat capaços de donar una resposta de suport als presos. Que nosaltres vam fer un acte lledoners. I nosaltres també, no et fot, i un dia abans que vosaltres. A veure, una resposta conjunta, vull dir. Conjunta. És que si no especifiques... Escolteu, els nostres votants, i fins i tot els presos, ens demanen unitat. Hem d'anar tots junts i tenir un objectiu clar. Un moment. De què em sona, això? Anem per feina. Aquesta és una setmana important. Hem de decidir si ens abstenim a la investidura de Pedro Sánchez o si ens hi oposem. Junts per Cat diu que els del 155 ni aigua. Esquerra diu que abstenció a canvi de res. Sí. Doncs Junts per Cat diu que els d'Esquerra, botiflers. Escolteu! Escolteu, els nostres votants ens demanen unitat. Hem d'anar tots junts i tenir un objectiu clar. Un moment. De què em sona, això? Anem per feina. Aquesta és una setmana important. Les eleccions municipals han anat molt bé per als partits independentistes. Bé, alguns millor que d'altres, eh? A veure, ara és el moment de posar-nos d'acord per aïllar els del 155. Junts per Cat acaba de tancar un pacte amb el PSC a la Diputació de Barcelona per deixar fora Esquerra. Esquerra ha tancat un pacte amb el PSC a Sant Cugat per deixar fora Junts per Cat. Escolteu, els nostres votants ens demanen unitat. Hem d'anar tots junts i tenir un objectiu clar. Un moment, de què em sona, això? Anem per feina. Puigdemont estaria disposat a ser investit si tingués el suport del Parlament. Escolteu, escolteu, escolteu! Els nostres votants ens demanen anar tots junts i tenir un objectiu clar, però no fem més que barallar-nos. Es pot saber què cal per aconseguir la unitat? Tranquil. Ja veuràs com la victòria a les municipals ens uneix a tots. És que ni la victòria a les municipals ens uneix! Tranquil. Ja veuràs com el vot a la investidura d'en Pedro Sánchez ens uneix a tots. És que ni el vot a la investidura de Pedro Sánchez ens uneix! Tranquil. Ja veuràs com la resposta a la sentència ens uneix a tots. És que ni la resposta a la sentència ens uneix! Doncs ja diràs què fem! Hem d'aprendre de les lliçons que ens ha donat el passat. Tens raó. Ja veuràs com els resultats del 10-N ens uneixen a tots. Vendi, president! Vendi! Sí, oi tant que sí! Molt bé, molt bé.